FM inventat la màquina del temps. Tornem 20 anys enrere per redescobrir el temps de la màquina. Dues hores del millor Remember. Welcome. Comença Flash History Màquina Legends. Vinga, va, que estem aquí ja una setmana més. Bona nit, benvinguts a Màquina Legends. Des de Flash History, des de Flash FM, totes les freqüències de Catalunya i flashfm.cat. Aquí estem una setmana més, el meu nom DJ Now. És un plaer donar el llançament de sortida amb aquesta última edició d'aquesta temporada 2020-2021. Potser una de les temporades més complicades de la història, però sí molt i molt maca. Comencem amb aquest diumenge 18 de juliol. També, com sempre, saludar tota la gent que està al podcast, que ens escolta cada setmana, quan i on vol. I avui he volgut triar un tema bacalaero, perquè sempre acabem amb aquest rotllo de música. I com avui serà un programa molt especial, amb una estructura totalment diferent, al qual participaran tots els components del Màquina Legends, doncs dic, va, comencem pel final, li donem la volta i ho fem amb aquest Kike Boy Ramji, Global Club. Doncs bé, estem aquí al Màquina Legends, l'última edició d'aquesta temporada 2020-2021, i el primer a aparèixer avui és en Pastis. Hola, David, com estàs? Què tal, senyor Nau? Com estem? Molt bé, una mica tristos, perquè és l'últim programa de la temporada, però amb moltes ganes. Bueno, però pensa que és l'últim, però després de l'últim en vindrà un altre, llavors una mica agridulce, no? Així, agridulce. Bueno, va, anem a fer, què et sembla si presentem una miqueta de música? Un tema actual de les teves mans que ha marcat molt aquesta temporada, no? Pues bueno, si és d'actual seria l'Amanecer. Jo crec que té un groguet increïble, increïble. Increïble sentimental i emocionalment, no? És un tema brutal. Doncs anem a escoltar l'Amanecer i amb aquest obrim la llauna d'aquesta setmana del Màquina Legends amb les mans de Pastis. Som-hi! Som-hi! Thank you.
Dues hores a tota màquina. Hola, Xavi, com estàs? Hola, què tal? Bona nit a tothom. Bona nit. Pues aquí estem per despedir la temporada i res, avui vinc acompanyat de, del meu fill, que també vol despedir de tots. Oh yeah, m'encanta, m'encanta. Hola, Aleix, com estàs? Estic molt bé, eh? Ah, així m'agrada, estàs molt bé, clar, ja estàs de vacances, no? Sí. Ah, doncs pues així és com millor s'està. Bueno, doncs... Ja ho veus, nau. Ballarem una miqueta, no?, també plegats amb l'Aleix avui. Sí, avui ballarem tots junts. Tot avui junts. Ball familiar. M'encanta. Doncs, si t'assembla, comencem a presentant algú nou de les teves mans. Doncs començarem la, amb una novetat de la setmana. Ens arriba des del senyor Rubén Espadas, que últimament s'està sortint en tots els sentits. La setmana passada presentàvem una base i avui presentem un tema maquinero, un remix maquinero. Yeah. Estipula, si no recordo malament... Hold My Hand. Hold My Hand. És un tema cantat molt canyero i, bueno, i molt fresc. Així que aquesta és la novetat d'aquesta setmana. Doncs vinga, va, l'escoltem de les mans de Xavi Matrallà. This life don't last forever. Com hola, estàs? Senyor, ja s'acaba això. Ja s'acaba això, tio, fa curt. Ens anem de vacances, sí, ens agradaria. Ens agradaria, no? Ai, mare. M'ha cagut una hòstia nocturn i el cop. I tot el que ens ha tocat viure, eh? Ai, sí. David. Bueno, escolta una cosa, no vull ser, no vull estendre molt, però vas estar a França l'altre dia amb en Pastis, no? Sí, vam estar a França liant-la, molt divertit, la prenia amb ganes, i la veritat és que... Està guai, anàvem una mica espantats perquè deien que potser no passaríem la frontera, però ostres, al final tot va anar sobre rodes, molt bé, molt content. Ah, estupendo, us vau treure una espineta també, no?
Sí, sí, una espineta a sobre i a veure que, bueno, la cosa es que tan malament una altra vegada que ho vam aprofitar, ho vam disfrutar. Moltíssim. No. Bueno, doncs si t'assembla, anem a rescatar i a, bueno, i a presentar alguns temes per la teva mà, no? Mm-hmm. Sí, i tant. Anem a despedir el programa amb un nou, que recordes que vam ficar el tema del Bosque i el Fabi, sí. La cancarrada aquella mentana. I tant. Doncs, bueno, volia destacar avui la cara, que ens va quedar una mica de pendent i res. Com a los 300 euros, així està. Vale, es Costigo en Fabi y el tema diu Let There Be Light. Doncs escoltem lo que és un tros de himne. Això és guai. Boníssim. Això bé. Doncs aquí estem al Màquina Legends amb aquesta última edició i tenim d'aquí el senyor Marc Escudero. Com estàs, Marc? Bona nit, com esteu? Molt bé, i tu? Doncs bé, mira, hi ha moment de l'hora dels adeus, no?, d'aquesta temporada, oh, però bueno, sí. Que ha sigut espectacular, la veritat. Espectacular, eh? I més amb les... amb tot el que hem viscut, no? Ha sigut complicat, però jo crec que ens hem sortit airosament. I tant que sí. Ha sigut un any difícil perquè, bueno, ens ha sigut complicat poder venir al teu estudi i poder gravar des d'aquí. Ho hem hagut de fer, doncs, amb les restriccions de la millor manera que hem sapigut i que hem pogut. I bueno, la veritat és que la intenció de tot l'equip, i la meva en particular, ha sigut de complir amb el compromís i de fer tota la temporada fos com fos, sí. I de la millor manera possible. I tant, i amb molt bona música, que això és el més important, que la gent ha estat molt contenta, i jo també. La veritat és que és tot un plaer, Marc. Avui anem a escoltar també algo, bueno, pues, de totes les èpoques, no? Estem col·laborant tots, avui esteu tots, i bueno, doncs no podia ser menys que el primer tema que escoltéssim avui de les teves mans és un tema actual, però és un tema super especial, és el, no sé, l'estandarte quasi del programa, no? Sí, bueno, és un tema que l'he seleccionat perquè, bueno, a tots ens ha tocat viure una època de la humanitat i de la història, doncs, que serà, per desgràcia, doncs, inolvidable, però en aquests moments que ens ha tocat viure, doncs, bueno, per què no, vam considerar que eren moments també de produir música, i així ho vam fer-ho, encara que amb la distància i amb totes les eines que tenim avui en dia, que no són poques, doncs amb Zooms, amb WhatsApps, amb de tot, doncs amb el gran amic Dani BPM, doncs vam produir aquest tema, Spirit Bird, i que bueno, que va ser un tema que realment des que va sortir, doncs, ha tocat molt la fibra. És un tema que com més l'escoltes més agrada, però alhora ha sigut un tema que ha sortit, doncs, en un moment que no li ha permès, doncs, sonar a les pistes de ball, no? I per això, doncs, he preferit seleccionar-lo, perquè és un tema que es mereix, doncs, que el dia que puguem ja anar a sac, o com tothom espera, doncs, que soni, que ressoni a totes les sales,
i aquest és el tema que, amb el que comencem avui, el meu petit espai, i bueno, m'agradaria molt dedicar-lo a tota aquesta gent que l'ha recolzat, que l'ha disfrutat des d'on ha pogut, i sobretot doncs, bueno, és un tema molt, molt, el recordo completament els moments que l'estàvem produint, que era en plena pandèmia, i recordo, doncs, tinc un bon record d'aquells dies, perquè el resultat ha sigut, doncs, espectacular. Realment molt bo. Doncs aquí el teniu, aquest Spirit Beer de les mans de l'Escudero i en Dani BPM. Som-hi! Give the time and we wonder why. Do what we can, laugh when we cry. And we're sleepy or dust because we've seen these all before. Culture fades with tears and grace, leaving us stand, hollow with shame. We have seen this all before. Aprofitant que està sonant aquest Spirit Beer, tinc que obrir la llauna també de mails. És un mail que ens ha arribat de música de l'època. Bona matinada, perquè se'l va enviar molt tard. Si d'aquí 25 anys ens trobem al geriàtric, em reservo el dret d'haver fet el primer comentari sobre aquesta sessió d'en DJ Now. Es refereix a la maquinalegends.com, eh? La màquina ha renascut amb aquest tros d'himne de Marc, l'Spirit Beer, d'aquesta obra d'art de sessió també. I aquí tenim el futur Remember, que ens encanta i anirà madurant com el bon vi a poc a poc. Que es pari el món, que ja no vull baixar. No vull veure res més. Gràcies. Doncs aquí el tens també, l'Spirit Beer, per tu, música de l'època. Gràcies per escriure'ns tants i tants mails durant aquestes dues temporades. Esperem la temporada que ve seguir rebent aquesta energia positiva per la teva part. Escudero Spirit Beer, el nostre himne. Amunt, som-hi! Doncs bé, seguim aquí al Màquina Legends i no podia faltar amb aquesta última edició. Senyor Sisu, com estàs? Bona nit. Què passa, Nau? Com anem? Molt bé, i tu?
Pues aquí, torejant el Covid. Com puc. Crec que com tu hi ha més d'un, eh? Que diu, m'he vacunat, però estic aquí amb... pim-pam, gent que conec, que no sé què. Ens haurem de tancar a casa tot el dia, tio. Amb un urna, al final, o què? Tia puta, tio, fa tres fins que tothom al meu entorn té Covid, menys jo, saps? Irresistible. L'irresistible, tirem ara. Estàs immunitzat a tope, amic. Bueno, doncs aquí estem amb aquesta última edició per tancar temporada. I, bueno, pues anem a presentar alguna música. Què et sembla si presentem alguna actual que t'agradi molt a tu o que t'hagi marcat potser aquesta temporada? Vinga, jo, sí, exacte. He triat uns temes que m'han marcat a mi aquesta temporada que hem fet a Màquina Legends, no? De setembre a juny, una mica, bueno, juliol, una mica, doncs, els temes que més m'han marcat, no? I per començar, tema actual, doncs, per suposat, el tema que vam treure amb el Cici Javiolo, el remix del Mood, que, bueno, doncs, que hòstia, el tema que he tret actual aquest any, doncs, per suposat, havia de ser el meu escollit per aquest tema actual que tenim que presentar. Sí. Clar que sí, a més és un tema molt agradat per l'audiència del Màquina Legends i segur que més d'un s'està fregant les mans perquè diu, va, que tornarà a sonar. Doncs aquí a veure, tenim, a veure. Va, fotem-li, vamos! I no podia acabar la temporada. Nego a acabar la temporada sense posar-vos aquesta obra d'art musical, amics. Producció del senyor Ruboy pels amics de MSK, Sami Kubik. Aquest saxo. Brutalíssim, amics. Sens dubte, marca un abans i un després. Gràcies, com sempre, a tota la gent que va estar amb mi la passada setmana a MaquinaLegends.com amb la sessió de hits d'aquesta temporada 2021, on aquest tema també va sonar. Màquina Legends.
I aprofitant aquesta mini parada, no se t'oblidi, apunta-t'ho, perquè si tens ganes és un molt bon moment per demostrar les teves actituds rere dels plats. Tens un nou concurs de DJs a través de portalmàquina.com, ja ho saps. Ayer i el senyor Ruboy estan a darrere. Apunta't. Flash FM, tornem 20 anys enrere. Els precursors de la màquina del nostre país tornen per posar Flash FM del revés. Escudero, Xavi Matralla, Pastis i Buenri i DJ Siso. Flash History Màquina Legends. Els himnes que van marcar una època tenen un lloc d'honor a Flash FM. Flash History Màquina Legends. Cada diumenge, de 9 a 11 de la nit. Presentat per DJ Now. Que guapo aquest tema que ens ha demanat en Pedro Flores a través del nostre correu electrònic, eh? Sí, senyor, it is love! Bons records, com els que s'hi porten amb ell, eh? I diu, muy buenas now, no quiero faltar a la cita de este último programa de la temporada, decir que el penúltimo programa fue cojonudo, de 10. Mientras todo el mundo estaba atrapado con la final de la Eurocopa, yo regaladísimo con la radio todo trapo en casa, aunque mis vecinos no les haría tanta gracia. Aunque bueno, saben que soy un maquinero hasta la médula y con mis 40 castañas sigo siendo un gamberrete, pero buena gente y me lo aceptan. Bueno, pues un abrazo a tus vecinos también. Diu, os quiero pedir un tema Eurodance fresco y veraniego del 96. Un tema que salió en un recopilatorio que me trae muy buenos recuerdos. El verano Dance 96 es el This is Love de Eternity. Y nada, dedicarlo a todos los oyentes, seguidores y equipo de Máquina Legends. Que entre todos hemos montado una familia muy guapa. Y que seguiremos liándola a tope la próxima temporada. ¡Claca sí! ¡Larga vida Máquina Legends y mil gracias! Pues aquí lo tienes, Pedro. ¡Gracias una vez más! This is love.
Doncs això, continuem endavant aquí al Màquina Legends. Toca viatjar cap al siglo XXI i en Passi s'ha triat un tema molt especial. Què escoltem? Bueno, família, si és del siglo XXI, per mi un tema molt emotiu ha sigut el Torn, aquell pictur que va sortir per Parque Records, una cantadeta increïble. Doncs vinga, va, l'escoltem. I thought I saw a man brought to life. He was warm, he came around, like he was dignified. He showed me what it was to cry. You couldn't be that man I adore. You don't seem to know, seem to care what your heart is for. Toca un siglo XXI d'aquests ben xulo de les mans d'en Xei Matraia. Què ens tens preparat? Vinga, va, pel siglo XXI, ja que és l'últim programa avui de la temporada, vull reivindicar un tema que vaig fer juntament amb el senyor Xavi BCN, un tema que personalment m'encanta, però per aquelles coses de la vida no l'he punxat el que tindria que haver punxat. I des d'aquí, el vull tornar a punxar avui perquè la gent vegi que és tot un temazo i us prometo que les meves seccions no faltarà. Tot el que no l'he punxat durant aquests últims anys, doncs ara el punxaré en les properes sessions perquè considero que és un tema molt guapo, un tema molt currat del bon Xavi BCN i, bueno, i és un tema maquinero que, com tot tema maquinero, hem de pujar. Clar que sí, doncs aquí teniu aquest Spin Me Around del Xavi BCN i del Xavi Matraia. You keep me in your heart, don't let it fade away. We'll never be apart, if only I could stay. I would wait until tomorrow, but earlier today.
Vale, David, més música per la teva part i ara ens toca un temilla import, no? Sí, ara anem a buscar un import, que vaig ficar ara a la visage, que m'agrada molt, i ja molt m'agradava, i bueno, crec que era, va ser una bona rescatada, i ja que estem aquí posant així temes, doncs vull destacar aquest que va sortir a l'última visage. Es diu Tom La Roche, i el tema és el de la mar, bueno, el JC La Mar. Yeah, l'escoltem. Aquí al Màquina Legends tornem a parlar amb en Marc Escudero i ara toca un Siglo XXI que no pot faltar a les seves maletes. Exacte, un dels temes més potents de la primera dècada dels 2000, un tema que ens arriba de fora, ens arriba d'Anglaterra a les mans del senyor Scott Brown, una de les seves obres mestres, el Rock You Softly, i que, bueno, vaig tenir el plaer i l'honor de compartir cabina amb aquest gran artista i DJ i productor, i bueno, van ser diverses ocasions que va venir Punta Poneri, que vam compartir, a part de nits inoblidables, plenes de gent, vam compartir també algun sopar i alguna experiència guai, i que, bueno, des d'aquí, doncs, sobretot també saludar a tota la gent que ens escolta, si hi ha algú des d'Anglaterra. Sí, que n'hi ha, sí, que n'hi ha, sí. Perquè, si Déu vol, aviat estarem per allà, també. I tant, Marc. Doncs aquí teniu aquest Rock You Softly, increïble. But ain't that just the way you learn? In shame, I just wanted to let you know. Fins a les 11, Escudero, Xavi Matralla, Batis i Buenri i
DJ Sisu, Flash History Màquina Legends, presentat per DJ Now. Màquina is back. I seguim amb més música de les mans d'en Sisu. Anem amb Siglo XXI, un d'aquests que ha marcat moltíssim la teva carrera, no? Vinga, aquest jo crec que és el més especial de la meva carrera, que és el So Lonely, amb la mescla mítica amb el Chronic Disorder, i a més m'agrada perquè en les primeres sessions que vaig fer durant el confinament doncs vaig canviar mescles i vaig fer proves i tal, i li vaig canviar la mescla, el vaig ficar també, i crec que bueno, també és un tema que m'ha acompanyat aquest any i que diria que m'ha acompanyat pràcticament des del 2005 o 2006 cada any, sense part. Doncs aquí està tornant a sonar So Lonely. Som-hi, va, i per la meva part tenia moltes ganes de recordar aquest tema del Siglo XXI, Lisa Abbott, Whenever You Need Me. Estem escoltant el remix de JDS. Màquina Legends. So many times I wanted to tell you, but the look in your eyes was clear. So I followed my senses and turned away and suddenly disappeared. 'Cause I need to touch you, I'll always need you close. I will fly like the wind across the skies and I will never let you go. Whenever you need me, I'll be there.
passat sempre torna. Flash History Màquina Legends. Que estem de festa, tot i que és una despedida, perquè marxem de vacances. El bon rotllo no pot parar aquí a Flash FM. I aquest tema li vull dedicar molt especialment al senyor Xavi Raya, que ens envia un correu una mica trist, diu, eh? Bona nit a tothom, s'acaba la segona temporada. Punts suspensius. Diu, bé, sent l'últim programa, volia demanar un temazo, eh? No me l'has posat, així que m'he pres la llibertat de triar-te aquest vinil groover de Big Bang. Perquè em vull despedir per tot l'alt, a tope, a lo grande. Necessito una tercera temporada. Saps que se'm venen mil temes al cap, eh? No acabaria mai. Així que només agrair la vostra paciència. Gràcies per deixar-me col·laborar amb el programa. I tant que sí, cada setmana els teus correus. Programa sí, programa també. Ha estat un plaer i també he après molts temes nous. Això m'encanta. Saludar a tothom que forma part d'aquest gran programa. En especial la música de l'època, Sergio Famoso, Peyo Raúl i de més del Telegram, del Twitch, del YouTube i a la resta de xarxes socials. Que no s'ofengui ningú si m'oblido, si és que sou molts. Sou els millors. Voleu saber un secret per acabar el correu, eh? Ojo, mai he trepitjat el perquè ni he vist en directe Pastis i Wenry. Ostres, m'has deixat de pedra ara. I això de Màquina Legends s'ha d'arreglar, eh? M'és igual si vaig sol. Algú trobaré? Clar que sí, ens trobaràs a tots. Creuem tots els dits, les mans i els peus perquè sigui el més aviat possible. Una abraçada ben forta, Xavi. Gràcies de tot cor. Continuem enfeinats aquí al Màquina Legends, ballant, disfrutant amb aquesta última edició, amb en Pastis, i ha triat una mescla molt especial. Quina és aquesta mescla? Bueno, senyor Mau, pensa que per triar una mescla avui ha sigut una bestiesa, perquè clar, n'hi ha moltíssimes. Però sí que n'hi ha hagut algunes especials de tancament de sessió
I avui he pensat en la Lucy Silva, tio. Jo crec que ha sigut un tema que hem tancat moltes sessions amb ella i que ens emportarem el dia de demà, en el moment d'haver estat a l'hora de la mescla, no? Jo és que tinc el record de veure saltar el públic en el moment de la Lucy Silva, i és que no se m'olvidarà mai, David. No se m'olvidarà. Sí, alguna vegada ho he fet, tio, de l'emoció, que ja no pots i fots un brot. És increïble, tio. Doncs vinga, va, aquí està el Lucy Silva de les mans d'en Passi. Xavier, doncs anem a fer una mescleta o potser dues. Què m'has preparat per avui? Mira, avui t'he portat dos mescles. Yeah. Una meva, una mescla així per tancar temporada bastant fresca, maquinera, que és el que ens agrada, i després, a continuació, pues, com no podia ser d'una altra manera, l'últim programa avui em feia molta il·lusió que el meu fill Aleix i participés d'alguna manera. I bueno, l'última mescla, l'última mitja mescla, diguéssim, perquè no està sencera, doncs és a càrrec d'ell, de l'Aleix. I amb les seves mans, doncs entre les seves mans i les meves mans, aquí us presentem les nostres últimes mescles d'aquesta temporada. Doncs pugeu el volum, Aleix i Xavi Matrallà. Yeah.
I ara sí, aquesta última intervenció del Wenry la volíem pues, per tot l'ual, no? Una mescla molt bueno, especial. Mira, avui era una mica... Va, busco una mescla i la veritat és que està en un extraordinari. Se sol cierre per què? No? Jo he pensat, ostres, aviam que hi ha per aquí. Com que vam estar remenant per fer la rèplica, doncs hi ha una mescla i tal. Pues mira, m'ha fet gràcia agafar la d'Almenia, que és una molt, molt clàssica, molt mítica, però la gràcia que té és que és l'audio original. Família, no sé si és conscient de que és l'última, que queden dos. Wow. I després a mi va fer un home al passi i va posar al text. Doncs... I res, bueno, volia, ja que és l'últim programa, pues, bueno, claro. Una mescla de Fierre i que millor que Fierre, perquè, no? Doncs agafeu-se ben fort i emocioneu-se perquè aquí teniu la mescla original del cierre del parquet del Mania. Ah, ja anem. Per tots els parquets ja, germà. Bueno, família. Señor Pastis y un servidor, queremos saber si tenéis claro que quedan dos temas por poner, familia, y cerramos. Penúltima. Familia Cerebro, os quiero a todos, cabrones. Montse Max, me dan cara. Gracias, familia, gracias.
gracias a tu todo familia. I ha arribat el moment d'aquesta mini, digue-li com vulguis, mini sessió, mini mescla, mini moment escudero total. Què has volgut seleccionar? Perquè clar, entre tantes i tantes mescles de tantes èpoques de la teva vida, has dit, buif, que ressaltem aquesta. Per què, Marc? Bueno, mira, precisament per això, perquè hem viscut moltes èpoques, però jo crec que aquesta que hem viscut, la que ens ve a continuació, es mereixen doncs una importància especial, no? He seleccionat aquesta mescla, el tema de Milk King, a mi m'encanta, és el Bridge Without You, amb una base actual, perquè a partir d'ara m'agradaria que quan comencem un altre cop a poder fer sessions a discoteques i poder punxar com abans, exacte, doncs m'agradaria portar una mica aquesta línia de sessió, o sigui, combinar producte, sobretot bases cantades actuals, producte totalment fresquíssim, combinat amb temes que han sigut hits i són obres mestres de la música de ball. Llavors, aquest és un exemple de mescla que, bueno, veieu, la combinació és perfecta. Un tema cantat de Milk King, que és el grup, bueno, per mi número 1 de la història del dance, amb una màquina, amb una base de màquina actual. Llavors, m'agradaria quan tornéssim, doncs, intentar fer aquestes combinacions, sobretot apoyar el producte nou, el producte de la terra i el producte actual, però sense deixar també aquests temes de sentiment, exacte, de l'essència de lo que ha sigut, doncs, bueno, temes que ens han arribat al cor des de fa molts anys, no? Una mica, bueno, aquesta mescla doncs ha sigut seleccionada per això. Molt bé. Perquè us agradi i que tingueu en compte que quan tornem sonarà producte actual, producte de sempre, però sempre combinat i ben mesclat perquè bueno, tothom vegi que això és possible. I tant, doncs aquí la tens, tros de mescla de Marc Escudero.
I ha arribat el moment de presentar la mescla d'en Sisu. Clar, jo estava esperant la mescla de So Lonely, però com ja l'hem escoltat, quina mescla has triat per aquesta setmana, aquest últim programa del Màquina Legends? La definitiva d'aquest any. Ah, sí! Ha sigut la mescla que més ha sonat meva aquest any, tot i que no hagi pogut sonar a discoteques, però que es va fer superviral, que em va portar a les ràdios, a les retransmissions del Barça. La mescla que vam fer amb el Party Makers i la base de Messi del Rubén Espadas. Que es va fer superviral, que tothom la va escoltar i que va tenir més d'un mils i mils de plays, doncs avui no podia ser un altre, no podia ser un altre. Messi se va, però de fiesta. Exacte. Aquí la tens, les mans d'en Sisu. Atenció, 36 i mig de la segona meitat. Guanya el Barça 2-0 davant del Liverpool. Semifinals de la Champions. Pica Messi! A mi la meva mescla per tancar aquesta temporada molt especial XRX i Scooter. Som-hi! Tonight, I wanna give it all to you. The darkness, there's so much I wanna do. Yeah, tonight, I wanna lay it at your feet. Maybe.
la família. Ell és el Pastis? I jo sóc el Wendry. No, no. Tu ets el Pastis. I tu? Ai, no, no. Jo sóc el Wendry. Jo sóc el Pastis. No, tu ets el Pastis. I tu ets el Wendry. Ara que som Pastis amb Wendry. Aquí a tope. Això, Màquina Legends. Doncs continuem aquí al Màquina Legends i ha arribat el moment de presentar una novetat i a mi em fa especialment il·lusió perquè és d'en Pepe. Bona nit, Pepe, com estàs? Bona nit, què tal? Molt bé, molt bé. Molt content, la veritat. De, enhorabona, enhorabona per la sessió d'ahir, eh? Ah, moltes gràcies, moltes gràcies. La veritat que em va costar bastant, de preparar, de fer sí. La selecció musical i tot, però bueno, la veritat que molt content i bueno, no sé si es pot dir aquesta paraula per aquí de ràdio, però ja m'he desvingat amb el primer volum. Sí, amb el primer volum, és per Màquina Legends TV. Com has vist això d'estar a l'altre cantó de la càmera? Perquè, per qui no ho sàpigui, el que ha estat sempre al peu del canó a totes les gravacions sempre és en Pepe, no? Que està a l'altre cantó, pues, sí, lligant sí, tot, que soni bé, que es vegi bé. Sí. I aquest cop has sigut tu el que t'has posat damunt de la càmera, no? Sí, bueno, ja tocava. Al final també, bueno, vam tocar una mica Ciso i en Xavi. Sempre que tu darrere remenant, aviam quan pot davant, quan, i al final dic, doncs, bueno, ja tocarà. Ja ha arribat. Sí, que molt content. Per qui no sàpiga del que parlem, estem parlant de l'edició d'aquest d'ahir a la nit a Màquina Legends TV, on s'ha estrenat en Pepe fent el seu primer volum davant de la càmera, mesclant i bueno, pues, demostrant una miqueta aquest sentiment també. Ja va començar el mes a tope amb la teva sessió, amb la del Mau, que de fet va haver molt bon feedback, la de hits de temporada del 2020-2021, i doncs res, havíem de continuar també a tope amb aquesta sessió. Després, la setmana que ve, tindrem la part 2 de Font Aire i Manresa, que vam anar ja a gravar, bueno, allò recollonant, veure aquella nau, doncs amb l'estat que està i, doncs, sobretot, doncs, tot el discurs allà dintre. I tant. I per acabar-ho d'adobar, a sobre, llancem una referència nova de Màquina Legends i és Esteve, tio! Sí, bueno, ho tenia una mica calladet, això. Sí, he anat treballant amb un noi que es diu Cruz, que tenen un segell que sí, és molt crac, que, bueno, un tio, no se'l vaig conèixer, no sé, deu fer cosa d'un mes, i un tio molt bé, molt ben parit i tal, i li vaig presentar unes idees, no sé què, i bueno, vam posar a treballar amb una melodia que va sortir aquest divendres per Màquina Legend Records i que podeu trobar també al segell per pintar, al Hard Union, a la seva web. Oh, yeah. La veritat que... Està bueno. Molt i molt bé. Si et sembla, la presentem ara, l'escoltem o què? Vale, sí. Perfecte. Com es diu? Això es diu Mubout i està signat baix, bueno, PTCM i DJ Club. Doncs vinga, va, l'escoltem. We'll be right back.
Doncs aquí estava sonant aquest tros de tema d'en Cruz i d'en PPCM, PPCM Cruz, enhorabona. A mi m'agrada molt i crec que l'audiència ara mateix han estat ballant tothom aquest tros de tema. I no sé, tio, si vols acabar doncs, per treure alguna conclusió o saludar o no sé el que fem sempre. Que bueno, gràcies, al no? final, conclusions. Aviam, ha sigut un altre any una mica complicat a nivell de, bueno, vam intentar tornar a fer festes amb el retorno a Lloret de Mar, portàvem molta il·lusió amb el projecte, però bueno, al final van passar certes coses que doncs, no van permetre bueno, que el tiréssim endavant aquest projecte i ara res, doncs, esperar una mica que tot torni a la normalitat, que, bueno, que tornin a treure algunes restriccions de les que han posat aquesta setmana, quan tot estigui més controlat, evidentment. Nosaltres al final tampoc tenim pressa, sinó que el que volem és poder tornar a fer festes al format que ho fèiem abans, que vosaltres ho passeu, sí, fer-ho bé, fer-ho com cal, que sigueu ballar i i tant, que és el que més ens agrada, no, amb aquesta música, no? El poder sentir, sí, el poder estar... Sí. Tot aquest sentiment que us fem sentir, bueno, sobretot això anar-ho sent millor que jo, que vull que ho hem sentit des de la cabina, doncs que ho pugueu transmetre com cal, no a segons allà i, bueno... Bueno, sí. Doncs, Pepe, tio, jo només em queda una cosa per dir-te un cop més, que és gràcies per la teva incansable feina. Hi ha molta que potser no es veu, però és superimportant, que és la feina d'estar darrere, també d'atendre la gent, de mantenir doncs, viu l'esperit del Màquina Legends entre setmana i, de fet, doncs, que la gent no perdi en cap moment les ganes de tornar-se a trobar, no?, amb aquesta banda sonora que tant ens agrada, que és la Màquina. Així que, tio, envia-li una abraçada forta, sisplau, a tothom que t'escolta, que també pues, es vagin acostumant a la teva veu, no? Que no només, no només és contestes missatges i mails, sinó que també tens una grandíssima... Bueno, ja els hi contesto molts per àudio. Sí, ja s'ha agafat més ràpid, ja els hi contesto. Bueno, més personal, també, però bueno, res, doncs, com diuen nou, doncs, bueno, saludar-vos a tots i a totes. La veritat que és un plaer per mi, bueno, poder estar darrere d'aquest projecte, un projecte molt guai, que estem buscant tornar a portar la Màquina que soni per tot arreu. De fet, gràcies a DJ Now, gràcies a Flash FM també per obrir-nos aquest petit forat a les radiofreqüències a través del Flash FM i res, molt contents i amb moltes ganes de, bueno, de portar festes, festivals i tot el que sigui. I tot el que, tot el que es pugui. Doncs, Pepe, gràcies de veritat, que tinguis un bon estiu, espero que es veiem molt aviat. I al setembre més i millor. Sí, queden visites pendents i queden coses per fer que es faran. Una abraçada, cuida't molt. Continuem aquí al Màquina Legends amb en Pastis i ha triat un altre tema també molt especial aquest cop dels anys 90. Difícil elecció, no? Bueno, aviam, depèn, perquè si has de triar algú que t'ha agradat molt o que has fet i ha sigut un himne, per suposat que el Perquè volum 4 per mi ha sigut el tema puntero d'aquesta època, no? Doncs super especial, l'escoltem un cop més de les mans d'en Pastis. Màquina Legends.
Doncs bueno, David, ha arribat el moment de despedir-se amb aquesta última edició del Màquina Legends temporada 2020-2021. Què li toca dir a la gent, no? A tota aquesta gent que s'ha estat acompanyant tota la temporada. Sí que és veritat que, joder, és l'últim programa, una miqueta trist, però bueno, tota aquesta gent que ens ha estat acompanyant, escoltant i aguantant, que tot el que fem ho fem per ells, per la música, que espero que disfrutin amb les mescles de tot l'equip i que segueixin disfrutant de nosaltres i de la música fins al final, clar que sí. Doncs David, una abraçada molt forta, molt bon estiu, espero que ens veiem aviat. I... Molt aviat, senyor. I al setembre una miqueta més. Una abraçada ben forta, David. Una abraçada, adeu, família. FM. I ara toca un tema dels 90 d'aquests inolvidables de les mans d'en Chaim Atraya. Com es diu això? Bueno, això és el conegudíssim Outside World de Sambin i és un dels temes que potser estarien dintre del meu personal top 3 de temazos de tots els temps, perquè realment des del primer moment que va sortir aquest maxi és un tema que mai se m'ha fet pesat, sempre l'hem punxat a la sessió de Remember i bueno, i és una melodia, un tema que sempre estarà a la nostra memòria perquè ens transporta directament a unes nits que bueno, que potser van ser les nits més collonudes a les nostres vides. Doncs bé, Xavi, arribem al final ja d'aquesta temporada 2020-2021. Toca donar les gràcies, no? Doncs sí, és el primer que farem és agrair a tota l'audiència, agrair a Flash FM i agrair en definitiva a la família maquinera, la família Màquina Legends, que ens heu estat seguint no només aquesta temporada, l'anterior també. Ens heu estat seguint en els moments més crítics del nostre sector, mai ens heu deixat de costat i per nosaltres és un orgull poder seguir treballant i seguir oferint el que a la nostra gent li agrada, doncs esperem que siguin molts i molts anys. Doncs Xavi, una abraçada ben forta per tu, per tota la família, bon estiu, ens veiem aviat i com sempre a cuidar-se i a seguir preparant mescles, que ens encanten. Molt bé, Nau, i també un agraïment. O sigui, donar-te les gràcies a tu també per tot el que aguantes i tot el que fas per aquesta música i per nosaltres. Sí, no, perquè t'ho hem de dir també. Tot l'equip estem super orgullosos de que estiguis amb nosaltres. Gràcies, Xavi, una abraçada enorme. Fins aviat. I ara toca baixar una miqueta més enrere amb els anys Buenri, anys 90. Bueno, mira, ha sigut una mica, va, selecciona una cosa i tal, i buscant, doncs mira, m'ha sortit una de les coses que m'ha agradat des que el vaig mangar a una discoteca que no diré el nom.
Bueno, als 20 anys, als 20 anys això prescriu, no, en teoria? Jo crec que els 20 anys prescriu, però a part la discoteca ja l'han tirat a baix. Vull dir que... Però bueno, els promotors encara estan. Deixem-ho, vale? Vull destacar el Pol Elsa per els seus inicis ja fa molts anys, que feia coses molt divertides, molt happy hardcore, i entre elles està el Love You More, que amb una carta, que és un cantant que ha de sonar una festa de 90 per ell. Doncs vinga, va, l'escoltem. Anem a disfrutar-lo. Doncs bé, David, ha sigut un plaer, una temporada més. Acabem el Màquina Legends. El plaer ha sigut meu. Heu tirat per una temporada més, amb tota la penya que escolta, i donar les gràcies a tothom que està allà apujant i matxacant i posant a l'altre altador del curro de Màquina Legends, que és el que compta, no? És el que ells fan, que Màquina Legends sigui gran, i de fet, donar les gràcies a la pròxima temporada amb més cosetes. Més cosetes, més música, espero que ens puguem veure més. Que des d'aquí també m'agradaria fer una crida a tothom, a tota la people, que té ganes de que tot obri, que tot torni a la normalitat, però especialment per això, que no es facin botellons, que no es facin patineos, que no es facin... Intentar ser el màxim solidari amb el barri, amb la gent, amb el carrer, perquè al final tot afecta. I llavors, al final, el que és trist, que ens tanquin no pel coronavirus, sinó per les mesures. Per l'incivisme. Vull dir que hem de ser tots una mica, intentar portar-se bé, no? I fer el millor possible per no molestar i poder brillar i tirar endavant. I tirar endavant. I amb la sorpresa, repeteixo, perquè l'octubre i esperem tot torna a normalitat, la gent sigui molt cívica, que és la paraula que no em sortia, i surti amb seny i puguem obrir-ho abans possible i repartir mescles ja que ja toca. Així que moltes gràcies a tothom i ens veiem més tres. Clar que sí. Una abraçada ben forta, bon estiu. Ens veiem aviat. Apa, un petó. Adéu. Seguim amb aquesta segona hora del Màquina Legends. Hola, Marc, tornem a parlar tu i jo i ara toca recordar un dels temes dels 90. Difícil elecció, no? Si et dic només un... Sí, m'has posat en un compromís, però bueno... En aquesta vida tot va així, eh? Vull dir... Triar, en aquesta vida triar és perdre. O sigui, he perdut l'oportunitat de poder-ne dir alguna altra, però bueno, he escollit aquest. Molt bé. És el James, el Loops and Things. D'això s'han fet diverses versions, diversos remixes. És un dels temes, bueno, m'atreviria a dir, juntament amb el Sam Beam i alguns altres que han passat a la història, doncs per què no recordar-lo com un dels millors temes dels 90.
History, el temps de la màquina. Doncs Marc, estem arribant al final del programa d'aquesta última edició del Màquina Legends d'aquesta temporada 2020-2021. Jo crec que tenim ja moltes ganes de que passi l'estiu per tornar-nos a veure, no? Al setembre, com ho veus tu? Des d'aquí que sapigueu que en nom meu i en nom de tot l'equip, doncs donar les gràcies a tota la gent que durant aquest any, doncs, bueno, des de casa, des del cotxe, des de tot arreu, ha estat amb nosaltres. Per nosaltres ha estat tot un plaer poder-los acompanyar en moments tan difícils. Hem intentat donar, bueno, el millor de nosaltres perquè tot això sigui el menys pesat possible. M'agradaria també, bueno, donar-te les gràcies a tu, Nau, perquè a part de ser, bueno, un gran professional i que no tens res que demostrar, perquè ja ho has demostrat. Gràcies, Marc. Doncs, com a persona, realment has estat al peu del canyó i sempre buscant solucions i buscant la manera per, bueno, perquè tot això, doncs, tots els oients, doncs, no es quedessin mai sense música. Ha sigut en molta part gràcies a tu també. Sobretot a Flash FM també per la confiança, perquè bueno, ja són diverses temporades i esperem que tot això, doncs, pugui tenir com més continuïtat millor. Gràcies per creure en nosaltres, el senyor Didier, en Sergi Domènec i tota la gent de la casa. I bueno, esperem veure-us molt aviat a tots, de la manera que us mereixeu, perquè nosaltres, que no tingueu cap dubte, que de ganes no ens en falta. Està claríssim. Doncs Marc, una abraçada enorme. Molt bé, doncs. Moltes gràcies. Gràcies i fins molt aviat. Fins molt aviat, Marc. Cuida't. Una abraçada per tots. Fins ara. Fins ara. I per tancar aquest bloc de música dels 90 amb els amics companys de Màquina Legends, el senyor Sisu, que ens presenta. Vinga, jo us presento un tema dels 90 que no havia ficat massa, però just a la primera sessió que faig del confinament li trobo una mestra superguapa, més que una amiga em va dir, hòstia, mola aquest tema. Jo, com que sempre soc molt agradable amb les noies, doncs li vaig buscar una mescla i li vaig posar i res, doncs el Joc Futures, que no l'havia posat pràcticament i, hòstia, és molt guapo i m'ha sortit una mescla molt xula i pa'lante, un altre dels importants d'aquest any. Doncs vinga, va, recordem. All around there are so many races, different colors, million faces. All around there is some people crying, are we losers, just confused. I'm also asking for a better future, can I choose it, can I choose it. All around there is some people crying, are we losers, just confused. All around there are so toca despedir en Sisu. Acabem la temporada, tio, fins al setembre. Com ho veus? Com ho has vist? Bueno, un any complicat. Una temporada complicada. Jo crec que ha sigut la temporada més complicada de la meva vida, perquè dius, mira, l'estiu te'n vaig mig en sortir, no? Pues ara anem fent cosetes i et sents viu, tens els restaurants bé, independentment de la música, que estem totalment fotuts, hi ha altres cosetes, però l'hivern per mi ha sigut terrorífic. Terrorífic, sí. Ha sigut el pitjor any de la meva vida. I res, doncs, bueno, doncs mira, de tant en quant ens trucàvem i passàvem una bona estona junts, dos horetes junts, i res, d'això, doncs mira, Màquina Legend sempre ha estat aquí, les sessions que hem fet al confinament, i bueno, doncs sempre a Twitch, amb en Pepe, que ens l'hem passat molt bé, doncs mira, ha sigut de les coses que
positives d'aquest any. Tot sembla que estem al final del túnel, però aquesta última hòstia, que no ens l'esperava ningú, no se l'esperava ningú. No sabem ni d'on ens ha baixat. Doncs, bueno, ha sigut dura, però al final també t'acostumes a ser feliç amb les petites coses i pa'lante, ens sortirem, vull dir. Jo ja tenia clar al principi, quan la gent penjava arcoiris i tot saldrà bé, jo ja tenia clar que tot no saldria bé. No tot, clar, que mica en mica hi haurien coses que sí, coses que no, no? Correcte, però bueno... Doncs, tenim moltes coses preparades, eh? Ho sé, avui estem, a més, ho estem comentant amb tots, que està el botó, per apretar el botó i començar, però, clar, s'ha d'esperar. Sí, sí, sí. Doncs, Sisu, bueno, tio, donem-li les gràcies, no?, un cop més a l'audiència. Desitgem-li un bon estiu. Tots els que estan aquí, perquè ens apoyen, ja dic, ja no per a vegades la gent diu, hòstia, gràcies per la música, no, gràcies a vosaltres per estar ahí i escoltar-la, perquè realment, jo en el meu cas, tot el que he fet, a part de fer-ho per la gent, ho he fet per mi. O sigui, necessitava, i el recolzament de la gent durant aquest any, hòstia, només queda que agrair-li infinitament tot el recolzament que hem tingut, perquè ha sigut molt dur. Ha sigut dur. Doncs, sí, una abraçada ben forta. Va, ens veiem aviat, cuida't molt, segueix esquivant, com has fet. A veure, ara no estic segur si aquest últim cap de setmana l'he torejat, eh? Ja t'ho dic. Ai, Déu meu, bueno. Una forta abraçada, amic, cuida't molt. Igualment, guapo. Que vagi bé. Hey! Avui em permetreu que repeteixi aquest tema, perquè ja que és l'últim d'aquesta segona temporada del Màquina Legends, volia tancar per tot l'ual. És un dels temes més especials que han sonat amb els tancaments d'aquests 80 i pico programes que hem tingut el plaer de realitzar amb vosaltres a través de Flash FM. Amics, gràcies, la veritat, de tot cor. Crec que ni vivint mil vides podria estar prou agraït de tot el que heu fet, de lo feliços que us heu fet cada setmana acompanyant-se, tant en directe com a través del podcast, fent suport, fent gran aquesta família, apoyant la nostra música, lluitant contra vent i pandèmia, i sobretot disfrutant cadascú des de casa vostra i sentint-nos molt a prop. He triat aquest New Model Army, Vagabonds, super especial, dedicat a tot l'equip del Màquina Legends, tant els que sentiu com els que veieu, com els que no, però que també treballen moltíssim perquè arribem a casa vostra. També, com no, des de màquinalegends.com i dels futurs events que podrem viure junts. De veritat, de tot cor, gràcies. Sigueu feliços i no ens falteu mai. I per acabar, i no menys important, enviar una abraçada enorme també a tots els companys de Flash FM per posar-nos-ho tan fàcil i deixant-se ser nosaltres mateixos cada setmana amb la nostra música, les nostres mescles, les nostres bogeries i sobretot el nostre bon rotllo. A tots, amics, ens tornem a retrobar molt aviat i com sempre... Seguiu-nos a les nostres xarxes socials i a màquinalegends.com. Nosaltres no us fallarem mai. Bon estiu, bones vacances. A reveure!
que sonen a Flash FM.